Una visita al Museu de la Xocolata és l'excusa per practicar el català. L'Eduard forma part del programa Voluntariat per la Llengua i un cop per setmana queda amb el Han, un holandès que ha decidit aprendre català. I ara hi ha una llum fantàstica, aquesta llum d'hivern és molt bona per la fotografia i per... Aquestes trobades no són classes, sinó converses informals que ajuden a guanyar fluïdesa. La gent en general està sorprendit que parles una mica i que fas un esforç, sí. Totes les persones que parlem català podríem ser voluntaris. I aleshores és interessant saber que és un programa molt obert i molt lliure. Ja fa 10 anys que el Consorci per la Normalització Lingüística fomenta aquestes trobades i en alguns casos amb molt d'èxit. L'Irina va arribar a Catalunya el 2002 sense saber que aquí es parlava el català. Els cursos del Consorci i aquestes trobades li han permès estudiar Medicina i ha passat de ser aprenent a voluntari. És que la llengua s'ha d'utilitzar i... El fet de tenir una parella lingüística pues t'afavoreix en aquest sentit. El 2004 hi havia un miler de parelles lingüístiques i ara ja en són més de 10.000, unes xifres que han anat a l'alça en part gràcies a l'interès que genera el moment polític que viu Catalunya. Jo crec que el procés aquest és favorable a la llengua també. Ajuda a veure que està bé per integrar-se en un país que dominis la llengua i per tant és una empenta més. Els sud-americans són els més interessats en aprendre el català i, en canvi, només un 15% dels aprenents són de la resta de l'Estat.